Torna a abrirse la polémica de la vestimenta de Les Falleres. L'informe que l'Institut Valencià de les Dones ha publicat qualifica ara de desigual i discriminatori el tracte que rep la fallera major i la seua cor. D'entrada, critica donar-li tanta importància a la vestimenta, al maquillatge o a portar sabates de taló. A més, denuncia que ningú ha d'obligar-les a anar acompanyades i molt menys d'un home. D'esta forma, el Consell demana ara que es canvie un reglament replet d'estereotips de gènere i que tracte a la dona com un mer objecte decoratiu.